De seguida anem en directe a Lledoners i sentim la resta dels presos. Avui han viscut un pas enrere important a la seva situació penitenciària. La decisió no afecta Carme Forcadell, que depèn de la resolució d'un altre jutjat, ni tampoc Jordi Turull, Josep Rull i Dolors Bassa, perquè els fiscals, en el seu cas, estan de vacances i encara no han presentat recurs. Per ara, la decisió de suspendre el tercer grau mentre valora el fons del recurs l'ha pres el jutjat de vigilància número 5 de Barcelona. Afecta Junqueras, Romeva, Font, Sánchez i Cuixart. Fins ara, aquest jutjat ha avalat els permisos dels presos i també l'aplicació de l'article 100.2. Però ara el suspèn a l'espera de resoldre sobre el fons del recurs que avui mateix li presentava la Fiscalia. En principi, la suspensió estava prevista per a una etapa posterior, quan el recurs arribés a les portes del Suprem. Però avui el Ministeri Fiscal l'ha demanat a la primera instància, que revisarà el tercer grau, amb l'argument que cal més seguretat jurídica quan del que es tracta és de revisar una resolució administrativa, perquè la concessió del tercer grau és cosa de la Generalitat, i el jutge ho ha acceptat. Tot plegat, una anomalia des del punt de vista de la Conselleria de Justícia. La pinça Fiscalia-Tribunal Suprem posa en evidència que l'única solució és la solució política. Està en mans del govern de l'Estat espanyol i de les forces progressistes de l'Estat espanyol, i la solució es diu amnistia. La Fiscalia també ha presentat el recurs contra el tercer grau de Carme Forcadell amb petició de suspensió inclosa, però aquest ha anat a parar un altre jutjat que encara no ha resolt sobre la mesura cautelar. L'argument per recórrer en tots els casos és que les penes imposades als presos són molt elevades, que pràcticament no han fet tractament a presó, que només han estat 6 mesos en segon grau i que la Generalitat dona la imatge que està buidant de contingut la pena imposada pel Suprem, i que de les seves declaracions en públic se'n desprèn un reconeixement dels fets, però no del delicte. És evident que caldrà alguna cosa més que el que vam fer l'1 d'octubre del 2017. Els fiscals també estudien què fan amb el recurs del tercer grau de Turull, Rull i Bassa, no perquè la casuística sigui diferent, sinó perquè ha coincidit amb les vacances d'alguns fiscals.